ja estic, Estic aquí perquè he arribat, He arribat aquí perquè he vingut, I he vingut aquí perquè estic content. No content, no. Molt content. Sí, estic feliç. Resulta que m'han trucat i m'han dit prepara't que surts ja, que te'n vas. I han afegit, i no et preocupis, que per aquest viatge... Oh, han dedicatòries. Oh, mira. La teva dona t'estranya. No m'estranya gens. No m'ho havia dit mai. Només arribar, hi havia una botiga de souvenirs del Corte Inglés.